La meva vivència més, podria dir, important, perquè em representava un risc de que tots els nostres professionals no els hi baixés a l'ànim, i la meva preocupació constant era mantenir l'ànim i la força que portàvem aquells dies, va ser el dia que vam comunicar al primer professional que es contagiava, perquè em feia por la reacció que tindria el reste de l'equip quan sapiguéssim que nosaltres, que evidentment som persones, som humans, també som població de risc, ens podíem contagiar i posar malalt. I me'n recordo que era un dissabte i ho vaig vindre a comunicar amb un infermer, que va ser el primer, i bueno, a partir d'aquí, a dia d'avui, quasi és una normalitat, per desgràcia, no? El fet d'estar contagiat. Però era important, i més en un moment que necessitàvem moltíssima gent. Aquesta vivència va ser agreujada quan un dia em comuniquen que un membre de l'equip està ingressat a l'UCI i estava en estat greu. Jo patia perquè no passés alguna cosa més greu del que ja estava passant i que aquesta persona se'n sortís, i cada dia trucava, anava a veure-la, i vaig, inclús ella no serà conscient de que jo he fet això, però patia perquè a tot l'equip no perdés aquest estat d'ànim.